Amb l'entrada del nou any comença també una nova programació teatral a la capital garrotxina, i és que Olot Cultura ha presentat la planificació amb les propostes que s'inclouen enguany. L'entitat vol apostar pel que han anomenat LABS, programació alternativa en espais diferents. Aquesta etiqueta de LAB, que de fet és l'altra programació, una mica el que pretenem és estendre-la més enllà de les arts escèniques, i que des de l'àmbit lletres, la biblioteca, o des de l'àmbit patrimonial o d'arts visuals pel que fa al museu, o des de l'àmbit de la música, doncs també hi hagi aquests labs, no? Aquesta altra programació vinculada a cada un dels equipaments i dels projectes d'Olot Cultura. Dins la iniciativa s'estrena aquest divendres La dona dels 600, una representació teatral innovadora amb un cotxe com a protagonista. I diumenge, Quàntica, d'Anna Roca. Dijous vinent, dia 23, serà el torn de la Defensa Alien, on els espectadors seran convidats a recórrer el teatre principal d'Olot. Altres propostes, com l'espectacle d'il·lusionisme Black Bloc del Max Sanyes el dia 26 de gener, o la Rambla de les Floristes el proper 14 de febrer i Momo el 26. Març començarà amb la Setmana Mallorquina i molts concerts, exposicions, lectures i activitats entre els dies 2 i 8. I acabarà amb la sèrie teatral Dolors amb la representació de 6 capítols distribuïts entre divendres 27 i dissabte 28 de març. La programació completa es pot consultar al web www.olotcultura.cat.